Els col·legis de Mislata han celebrat la 7ª trobada musical Ignacio Villanueva al Parc de la Canaleta. L'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, i la regidora d'Educació, Ana María Julián, han volgut acompanyar els alumnes en aquesta jornada festiva musical. En el encontre d'avui el que celebrem és la música. Com sabeu, el mes de novembre és el mes de la música. La música ens ajuda a celebrar, a gaudir, a disfrutar de la vida, i aquesta trobada que fan les escoles ja des de fa 16 anys és un moment per a celebrar la música i també per a celebrar que estem així, que estem junts i que estem gaudint de tot de tots els moments que ens passa. Els alumnes dels col·legis públics Ausiàs Marc, Almacil, Jaume I, Amadeo Tortajada, Mestre Serrano, Gregori Mayans i el CID han acudit fins al Parc de la Canaleta amb les seues professores i professors de música per a interpretar una cançó amb coreografies i instruments. A més d'un homenatge, esta trobada també incideix en la importància de la música i, a més, es potencia la col·laboració i el companyerisme entre els alumnes. L'alumne que porta així a la trobada musical, que és la número 16 ja que fem, són els alumnes de 5è. Hem estat preparant una versió de la cucaracha amb l'ukelele perquè van començar en octubre a començar a aprendre l'ukelele. És una cosa molt novedosa en aquesta escola i els xiquets estaven tan il·lusionats que ens tiraren davant a presentar-nos en la trobada amb l'ukelele. I de fet volem continuar amb aquest instrument i segurament que farem ukequedades amb altres escoles que també toquen el nostre instrument. El lema de la trobada musical d'enguany ha sigut Cantem, toquem i ballem. L'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, ha volgut animar a tots els i les alumnes a gaudir de la música, que és, a més, l'idioma més internacional. La música, a través de ella, se puede explicar sentimientos y todo tipo de alegrías, de momentos, y por tanto es un... Pues la música es muy importante en nuestra vida. Y que vaya muy bien el día. Esta trobada es fa des de 2005 com a homenatge a Ignacio Villanueva, professor de música de l'Almacil, que va morir eixe mateix any. Fins a esta edició, el festival es realitzava cada any en un dels col·legis participants, però per motius sanitaris s'ha traslladat per primera vegada fins a l'amfiteatre del Parc de la Canaleta. Aquesta 7ª edició, per tant, ha suposat una retrobada de tots els i les alumnes dels diferents col·legis públics, ja que l'any passat no es va poder realitzar aquesta jornada musical per culpa de la pandèmia.